el que estem fent aquí és plantejar un nou pla de recursos humans per a aquest, per a aquest mandat, que ens permeti enfortir els serveis, els serveis públics bàsics, que ens permeti revertir aquesta tendència a la privatització indiscriminada que hem viscut en aquests, en aquests, últims, en aquests últims anys i, sobretot, que ens permeti tenir una, una administració pública, reforçada, moderna, a l'alçada dels grans reptes del segle XXI i que ens permeti obrir aquest debat sobre la remunicipalització dels serveis públics a la, a la ciutat de Barcelona. Només amb 20 milions tenim un impacte en el 2% de la plantilla que realment considerem que reequilibra i dóna sentit doncs, el que mai hagués hagut de passar, no? que era que l'Ajuntament pogués prestar tots els serveis essencials i bàsics doncs, amb la màxima capacitat, musculatura i competència. No?